La truita comuna, salmó truta en llatí, és una espècie nativa d'Euràsia i el nord d'Àfrica i, per tant, autòctona dels rius catalans. Habita les capçaleres del riu, on les aigües són netes, fredes i ben oxigenades. Des de fa molts anys, és l'espècie de peix més apreciada pels pescadors, tant pel seu valor gastronòmic com pel seu valor recreatiu. Les seves poblacions es veuen afectades principalment pel règim de cabals i la manca de connectivitat dels rius, pel canvi climàtic i per la contaminació de les aigües a causa del constant creixement de les poblacions humanes. Aquests impactes afecten negativament sobre l'hàbitat fluvial i alteren irremeiablement el cicle biològic d'aquesta espècie. Ja fa unes dècades que el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació disposa de dues piscifactories per a la reproducció d'aquesta espècie. Una a Pont de Suert, a la comarca de l'Alta Ribagorça, i l'altra a Bagà, al Berguedà. Ambdues es dediquen a la cria de la truita comuna per a la repoblació dels rius catalans. Les anàlisis genètiques han demostrat que la truita comuna es troba distribuïda en tres grans zones: el vessant Proto-Càspia, el vessant Atlàntic i el vessant Mediterrani. Dins de cada vessant s'ha detectat un segon nivell de divergència, que dona com a resultat l'existència de sis llinatges evolutius: Atlàntic i Duero al vessant Atlàntic, Adriàtic, Mediterrani i Marmoratus al vessant Mediterrani, i el llinatge de Nubi a la zona Proto-Càspia. Els estocs de truita que s'usen a Pont de Suert i Bagà són d'origen atlàntic, ja que aquest llinatge fa més temps que s'ha domesticat i, per tant, el seu maneig en condicions artificials és més exitós. L'ús d'aquest llinatge atlàntic comporta efectes no desitjats sobre les poblacions naturals, ja que el creuament amb els exemplars autòctons pot fer perdre les característiques genètiques pròpies, fenomen que es coneix per introgressió genètica en la majoria de conques catalanes. Per evitar aquest problema, l'any 1997, la Generalitat va crear les primeres reserves genètiques de truita, amb l'objectiu de preservar les poques poblacions autòctones de Catalunya. El seguiment de les reserves ha servit per comprovar l'efecte beneficiós d'aquestes en el manteniment del llinatge autòcton, demostrant la millor adaptació d'aquest respecte a l'Atlàntic. Per tal de revertir la situació d'introgressió genètica, l'any 2008 el Departament va començar a treballar amb individus de llinatge mediterrani, amb l'objectiu de canviar l'estoc atlàntic de les piscifactories per un estoc autòcton de cada conca, i va restringir els alliberaments en trams de riu on no hi havia risc d'hibridació. L'any 2014 ja es treballava amb truites de quatre conques diferents, ja que cadascuna d'aquestes presenta característiques morfològiques molt diferenciades pel que fa al color i a la pigmentació. Encara que la diferenciació genètica s'hagi de realitzar a laboratori, estudis científics recents demostren que, morfològicament, la truita comuna mediterrània es pot diferenciar de l'atlàntica. La mediterrània disposa de més de 10 punts a l'opercle. Les aletes dorsals i anals presenten una línia blanca o incolora, i alguns individus presenten quatre bandes verticals fosques al costat del cos. En canvi, la truita atlàntica presenta menys de 10 punts negres a l'opercle, i les aletes dorsal i anals presenten una línia blanca i negra. Cal mencionar que els exemplars hibridats poden presentar patrons barrejats. Tant si són nascudes al riu com en una piscifactoria, les truites tenen diversos depredadors com el corb marí gros, el bisó americà o el bernat pescaire, entre d'altres. El corb marí gros és una au piscívora autòctona d'Europa, que arriba a les nostres aigües a l'octubre i torna a marxar a finals de març. La seva gran adaptació i capacitat per a capturar peixos de forma cooperativa li han fet mereixer una mala reputació entre els pescadors. L'augment de les seves poblacions a escala europea han portat el DARP a realitzar anualment un pla de control i gestió de les seves poblacions.
Per tal de no fomentar el seu establiment en els rius catalans, no realitzen repoblacions a partir d'octubre, ja que aquestes poden ser un punt d'atracció i alimentació d'aquesta au. El bisó americà, per la seva part, va ser introduït a Catalunya a través de diverses granges pelleteres. El seu escapament accidental o el seu alliberament intencionat han fet que aquest mustèlid, originari de Nord-Amèrica, sigui un dels depredadors més voraços i ben adaptats a la vida aquàtica. El DARP realitza anualment un pla de control, però tot i les elevades captures que realitzen d'aquesta espècie, no frenen el seu augment i dispersió poblacional. La truita, com tots els peixos, té reproducció sexual i fecundació externa. La femella diposita els òvuls en un fons de grava i després passa el mascle i allibera l'esperma, fecundant així els òvuls. Aquest procés s'anomena fresa o posta i té lloc a la tardor i l'hivern, tot i que les femelles i els mascles desenvolupen els òrgans sexuals a finals d'estiu. És per això que la temporada de pesca s'intenta ajustar al cicle reproductiu, finalitzant la pesca amb captura el 31 d'agost. La reproducció en captivitat s'aconsegueix aplicant un lleuger massatge abdominal a les femelles, que finalitza quan han extret tots els òvuls. Immediatament es procedeix igualment amb el mascle. Un cop alliberades totes les cèl·lules sexuals, es realitza la fecundació. En cada safata es desoven unes quantes femelles i diversos mascles. Un cop rentats, ja es poden posar a les incubadores. L'eclosió dels alevins es produeix quan s'aconsegueix una temperatura acumulada de 410 graus Celsius. Això equival, per exemple, a 41 dies a una temperatura de l'aigua de 10 graus Celsius. Un cop els ous han fet eclosió, apareixen els peixos en forma de larva, molt fràgils, amb un sac vitalí que és d'on s'alimentaran durant els primers 21 dies de vida. Un cop consumit el sac vitalí, comencen a adquirir forma de peix i s'inicien a l'aliment artificial. La truita atlàntica està ben domesticada i la seva adaptació a l'alimentació és correcta. En el cas de la truita mediterrània, aquest període és molt delicat i s'inicia en Artèmia i Dàmnia. L'alliberament o repoblació als rius es realitza amb alevins juvenils i adults. Els alevins s'alliberen un cop han reabsorbit el sac vitalí, 4 centímetres de longitud. Els exemplars juvenils són els que tenen un any de vida i mesuren entre 12 i 14 centímetres. I els exemplars adults són els que tenen 2 o més anys de vida i mesuren més de 22 centímetres. El transport s'efectua de dues formes. Pels exemplars juvenils i adults s'utilitzen cisternes adaptades pel transport d'animals. En aquest cas s'introdueix oxigen a l'aigua per evitar la mortalitat de les truites. Els alevins, que són més sensibles, es transporten en sacs de plàstic on s'hi afegeix oxigen i glaçons de gel per disminuir la temperatura. L'època d'alliberament va de març a setembre, ja que coincideix amb la temporada de pesca. Durant l'última dècada, el DARP ha reduït els trams i les quantitats repoblades amb truita atlàntica. Avui en dia es repobla menys del 20% de la longitud de rius que es repoblava el 2005. Això es fa per tal de vetllar per a la protecció i conservació de les poblacions de truites autòctones. Són nombrosos els estudis que demostren que les repoblacions són contraproduents per a les poblacions naturals. Únicament en les zones afectades per pertorbacions artificialitzades o amb poblacions de peixos molt transformades s'hi repobla. Entre aquestes tenim les zones de pesca controlada intensiva, on es concentra la pràctica totalitat de les repoblacions que es realitzen actualment. Aquestes repoblacions s'aniran reduint encara més en el futur. En aquests trams, les repoblacions s'efectuen periòdicament amb truites de la talla idònia per a la pesca i tenen com a objectiu la promoció de la pesca i el turisme i disminuir la presència de pescadors dels trams de riu més sensibles. Un cop efectuats els alliberaments, ja només queda que els pescadors gaudeixin de la seva pesca. Tot i que antigament la pesca de la truita es realitzava amb fins comercials i per al consum, actualment només s'autoritza la pesca recreativa i esportiva.
En l'àmbit de la muntanya, la pesca de la truita ajuda a desestacionalitzar el turisme, ja que si bé a l'hivern es practica l'esquí i a la tardor la caça i la recollida de bolets, la pesca ocupa els mesos de març a setembre. Anualment es realitzen més de 30.000 jornades exclusives per a la pesca de la truita a zones de muntanya. En els últims anys s'està implantant la pesca sense mort, que consisteix a retornar a les aigües els exemplars capturats. Aquesta iniciativa, que sovint prové dels mateixos pescadors, permet la captura i recaptura de les truites i en facilita la seva conservació i protecció. Com en altres països, la pesca sense mort s'està implantant de mica en mica als nostres rius i ja es comencen a veure els primers indicis del potencial turístic i econòmic que pot aportar aquest model de pesca sostenible i respectuós amb la natura.